Al mes de juny comença el període de pagament voluntari de la taxa del cor als 93 municipis que el conformen. Anem a explicar les dues grans preguntes sobre la taxa del cor. Quins serveis estem pagant amb ella i com es calcula el que hem de pagar. La taxa del cor és un tribut que es paga per la prestació del servei de transferència, transport, valorització i eliminació de residus sòlids urbans o el que és el mateix, per la gestió del nostre FEM després de la recollida, que és competència dels ajuntaments. Abans només hi havia un únic rebut perquè els ajuntaments s'encarregaven de tot, de recollir, de tractar i d'eliminar el FEM. La veritat és que abans de l'aparició del cor, la majoria de FEM de les nostres 5 comarques acabava en abocadors sense cap tractament. Per això el cost del servei era més barat. Però ara hem de fer una gestió responsable. Només el 40% dels nostres residus acaba en un abocador i la idea és que aquesta quantitat es reduïsca en els pròxims anys. Avui per avui, els ajuntaments dipositen els residus dels seus municipis a l'estació de transferència de Ròtova o d'ací poc a la de Bufali, en la Vall d'Albaida. El cor es fa càrrec dels residus des d'eixe mateix moment. Com que no tenim plantes pròpies, el cor distribueix les 135.000 tones de residus que produïm entre distintes plantes de la Comunitat Valenciana, que ens cobren preus molt distints. Ara que ja sabem quins serveis cobreix, veurem com es calcula la taxa del cor. Per a calcular quan paga cada municipi, les 135.000 tones que produïm es reparteixen entre els 93 municipis en funció de quant produeixen. Una vegada es determina quant de FEM genera cada municipi, es reparteix el seu cost de tractament entre les seues unitats fiscals. Una família pagaria una unitat fiscal, però un supermercat o un bar paga per diverses unitats fiscals. Qui més residus genera, més paga. Com dèiem, el cor gestiona unes 135.000 tones anuals de residus. Per fer el càlcul, s'extrau la xifra que costarà el servei. Es divideix entre les tones produïdes i aquestes entre els municipis, en funció de les tones que cada municipi hagi produït. Una volta tenim el preu que ha de pagar cada municipi, caldrà dividir eixa quantitat entre les diferents unitats fiscals. Previsiblement, entre els 93 municipis del Consorci, la taxa pot oscil·lar entre els 35 i els 75 euros. Per què uns municipis paguen més i altres menys? Els municipis més responsables ambientalment, perquè generen menys residus i perquè reciclen més, tenen menys tones de residus a repartir entre les unitats fiscals i, per tant, paguen menys taxa del cor. Per contra, els municipis que reciclen menys paguen més taxa del cor. Per tant, no oblides, quan més recicles, menys pagues. Consorci per a la gestió de residus. COR.